13 vots a favor, abstencions. Aquesta setmana es celebra el primer ple municipal postvacances. Un ple que s'intueix llarg, ja que de moment hi ha presentades més de 20 mocions. Entre les mocions que es portaran a votació aquest dijous hi ha la de l'Assemblea dels Indignats de Cardedeu. Aquest moviment, que continuen realitzant activitats durant tot l'estiu i que es reuneix puntualment cada dimecres a les 8 del vespre a la plaça Sant Joan, ha decidit implicar els diferents partits polítics amb representació a l'Ajuntament en les seves reivindicacions. L'objectiu per aquest ple del setembre és aprovar amb el màxim suport possible una moció en contra de les retallades en sanitat i en educació a Cardedeu. Els indignats resumeixen les reivindicacions en 6 punts. El primer és declarar Cardedeu municipi lliure de retallades socials i promocionar des de l'Ajuntament una economia local solidària, democràtica i ecològica. El segon punt demana una comissió per mantenir reunions amb els responsables d'educació i de sanitat del govern català i revisar les retallades aplicades a Cardedeu. També proposen oposar-se a futures mesures d'estalvi. El tercer punt és renovar el compromís de defensa de la Carta Municipal de Salvaguarda dels Drets Humans a Cardedeu, un document que parla de les obligacions del govern municipal vers els ciutadans. En quart lloc, demanen donar suport explícit a les demandes dels professionals del CAP i de les escoles de Cardedeu. El cinquè punt és instar la Generalitat a la celebració d'un referèndum sobre el model social del nostre país. I en darrer lloc, demanen traslladar els acords del ple sobre aquestes demandes als òrgans implicats i competents en matèria de sanitat i d'educació. Aquesta moció, que formarà part de l'ordre del dia del ple de setembre, serà exposada per l'Assemblea d'Indignats i votada durant la sessió plenària. La moció va acompanyada de les 256 signatures d'adhesió recollides durant l'estiu. 7 abstencions. Vots en contra.